Benvinguts a la Casa Vermut Padró. Jo sóc la Marta i avui us presentaré un dels nostres vermuts, el vermut Mirra Rojo. Nosaltres tenim dues games a la bodega, una seria la gamma tradicional i l'altra seria la gamma premium. Aquest pertany a la gamma tradicional. De fet, és el vermut iniciàtic que dona pas a tots els altres vermuts que tenim, perquè canviant envelliments, canviant botànics, doncs tenim els altres vermuts. És un vermut que s'assembla molt als vermuts del nord d'Itàlia, que quan van arribar aquí a Tarragona, a l'àrea de Tarragona, ràpidament es va adoptar, perquè aquí ja hi havia una tradició de vins i de vins de licor. Què és un vermut? Un vermut és un vi blanc barrejat amb una sèrie de botànics, una fórmula secreta de botànics, on l'element principal és l'artemisa. L'artemisa, que seria el nom botànic, el nom popular seria l'ajenjo en castellà i donzell en català. Són un seguit d'herbes que són molt amargues. Com contrastem aquesta amargor? Com equilibrem aquesta amargor? Doncs afegint-li la quantitat justa de sucres i un envelliment adequat. És un vermut rojo, el nom és rojo, hi ha llocs que li diuen negre, depèn del territori, depèn de la llengua que parlis, però en realitat és un vermut que té un color més de carmel fos. En aquest cas seria més un color caoba. Si passem a la cata, només amb l'olor, en nas, ja notem una sensació que és entre picant i dolça. Aquesta sensació ens la dona un element que és el clau. El clau, a més, els seus aromes recorden a la canyella i també ens recorden a la nou moscada. Si el tastem, notarem que és un vermut molt lleuger, en boca, i és molt equilibrat, no és molt pesat, notem una amargor equilibrada pel dolç, però predomina aquesta amargor. A part d'aquestes primeres sensacions que us parlava amb el clau, també percebem notes d'alta muntanya. Això fa que el vermut quedi molt equilibrat, que sigui molt lleuger en boca i sigui molt fàcil de prendre. De fet, el que ens queda a la boca, en lloc de molta dolçor, predomina potser l'amargor, però de manera equilibrada. Ens pregunteu molt de com servir-lo correctament. Jo us diria que, si no ens coneixeu, aquest vermut el tinguéssiu a la nevera, però que el traguéssiu abans d'hora, perquè no fos tan fred. Perquè a vegades massa fredor ens anul·la les sensacions que puguem percebre. Un cop l'hagueu tastat, agafeu un glaçó que sigui de bona qualitat i l'agregueu a aquest vermut. Si us agrada, a més, per contrastar aquest gel, podríeu afegir un tall o un twist de taronja i ja tindríeu el vostre vermut servit. I res més, us quedarà disfrutar-lo només.